Bona tarda a tothom, benvinguts a l'Ateneu. Aquest és un acte singular i no cal que ho digui perquè heu vingut per això, altrament no haguéssiu vingut. Per tant, sabem que és un acte molt important, és un acte magnífic, és un acte singular. Per què és singular? Primera, pel personatge. Jo no parlaré ara de mossèn Cinto Verdaguer perquè tenim dos extraordinaris conferenciants per fer-ho, que són els autors d'un gènere que el país prodiga poc, que és el de la biografia de divulgació. El que passa és que he escrit a quatre mans entre ells dos. El que passa és que Verdaguer és un cas que, com sabeu, i ara tampoc ho explicaré, ja en parlaran ells, arrossega aquella famosa polèmica del cas Verdaguer i de la seva topada amb la societat ben pensant, topada amb l'Església, topada amb les institucions, etc. Ells us explicaran. Aquest cas va estar segrestat en la seva documentació durant pràcticament 100 anys, és a dir, durant molt de temps. Llavors aquesta biografia, que en principi no és el paper que ha de fer una biografia, ha aconseguit reincorporar alguns documents nous i això li dona una vàlua excepcional. El Narcís Garolera ho explicarà amb més coneixement de causa. És a dir, que estem davant d'una biografia, però també d'una biografia que acaba de restituir la veritat als documents sobre un cas que va ser molt polèmic en el seu moment i que ha quedat una mica silenciat, malgrat que tothom sap que hi va ser. En tot cas, tenim els dos autors del llibre, la Marta Pessarrodona, la coneixeu com a poeta, però també com a investigadora i com a presentadora, entre cometes, de múltiples personalitats literàries, i Narcís Garolera, professor, investigador, ells mateixos diran el que voldran d'ells. Però no és això tot, tenim a més, la veu i el talent excepcionals de la Núria Candela, que ens recitarà en un petit recital de 3/4 d'hora textos de mossèn Cinto Verdaguer, poemes, articles en defensa pròpia, el famós En defensa pròpia, una de les millors proses que es van escriure en aquell moment a Catalunya, i altres materials. Això és una ocasió excepcional perquè fa temps que la Núria Candela aquest mossèn Cinto no el feia i estem realment agraïts i estem molt contents que l'Ateneu ho pugui acollir. Com sabeu, l'Ateneu és la casa de les idees, és la casa dels debats, però és també la casa de la memòria i l'homenatge. I és això el que fem avui, memòria i homenatge a mossèn Cinto Verdaguer. Narcís, Marta, moltes gràcies. Bona vesprada. No m'agrada començar jo perquè vull dir, allò de la senyora és primer, jo soc feminista, però bueno, no vull discutir amb el soci, que no hem discutit amb els 3 anys que ha durat aquesta empresa, i jo el que defensaré és, ja en la línia del que ha dit fins i tot en la presentació la Patrícia, és la biografia. Per mi no és una cosa nova, vull dir, el 2005 vaig publicar una biografia de la Mercè Rodoreda, fa un parell d'anys Virginia Woolf i el grup de Bloomsbury, que també era una biografia, he escrit retrats, que és una cosa semblant a la biografia, però no és biografia. Bé, i com a lectora jo soc una viciosa de que sempre estic llegint una biografia o altra, que no necessàriament són catalanes, és a dir, generalment no són catalanes, són més aviat angleses o americanes o coses d'aquestes, però vull dir que és un gènere que m'interessa molt, que és un gènere que a més amb el qual tinc idees com les que em sembla que som de les darreres promocions que encara podem escriure biografies, perquè encara hi ha cartes i d'aquí 30 anys serà molt difícil escriure biografies perquè els mails, no parlem dels tuits i aquestes coses, no serviran per fer una biografia. Però a la vegada tinc idees, o sigui, i vam estar d'acord des del bon començament, que hi ha dues línies d'escriure biografia, una que és la factual, l'anglosaxona, que és allò, dius el que proves, però amb narrativa, o sigui, ha de ser. Diria una anècdota que em va passar fa relativament poc, pels volts del dia del llibre. La meva llibreria habitual, vaig dir, què us ha arribat el llibre? Perquè va sortir just abans de Sant Jordi. Sí, diu, precisament, diu, mira, diu,
Va venir l'altre dia un client d'aquí i va dir que li havia agradat molt. Diu, i és insòlit. Diu, perquè generalment els comentaris de si m'ha agradat o no m'ha agradat no es fan amb aquest tipus de llibres, es fan amb les novel·les. Dic, ui, però és que la vida de mossèn Cinto ja hi hauria novel·les que voldrien tenir tanta trama com té la vida de mossèn Cinto. També la meva experiència és que, en definitiva, totes les vides, si se sap buscar bé, o si se sap buscar, totes tenen un interès en especial. Jo particularment soc tan fan de les biografies perquè, per exemple, dels meus poetes estimats, jo hi he après moltíssimes coses, he entès millor uns certs poemes, etc. O sigui que aquesta és una mica també la intenció que jo crec que hi ha darrere de la nostra obra. Però també crec que precisament els catalans, els ibèrics, ja diria, empleant-ho una mica, estem molt poc dotats per la biografia. Bé, he parlat que hi havia les biografies factuals, que són generalment les anglosaxones, i després les que fan com novel·la de la biografia, que és la línia francesa. Maurois és un exponent. A mi Maurois, que és un autor que m'agrada moltíssim, però en canvi com a biògraf no m'interessa. A mi m'agrada la cosa factual. O sigui que si una diu, per exemple, un personatge que està molt biografiat i que em sembla que les he llegit totes, les biografies, i això entraré en un altre punt, perquè nosaltres hem fet aquesta quan n'hi havia d'anteriors, doncs, que és la Mary Wollstonecraft, la de la vindicació dels drets de la dona, doncs sempre hi havia una filla que tenia una cosa estranya de si havia nascut a França o havia nascut a Anglaterra o havia nascut als països nòrdics, que és on ell havia anat amb el seu amant i tal. Bé, doncs la quarta biògrafa, així, que és una gran biògrafa, que és la Claire Tomalin, va anar a Le Havre i va trobar una partida de naixement de la nena de la Mary Wollstonecraft. Bé, doncs i a partir d'això explicava la cosa, no? I nosaltres hem procurat això. Jo, per exemple, una de les intuïcions que ens han funcionat és que jo sabia que l'Arxiu Nacional de Catalunya, que està molt ben muntat, a més, i que és una glòria nacional, hi havia un arxiu Gwen Comigues. Doncs s'havia de mirar l'arxiu Gwen Comigues i realment hem trobat coses. I també, i això hi va anar-hi el Narcís, però que també, si Comigues, la Universitat Pontifícia de Comigues, que està a Madrid i tal, allà podia haver-hi coses, i certament vam trobar coses. A part del Palau Real, que el Narcís ja sabia que hi havia unes dedicatòries del Verdaguer en català, per exemple, al Fons 13, etc. Vull dir, et mous entre intuïcions que a vegades s'acompleixen. Jo n'hi ha algunes que no se m'han acomplert, per cert, però que bé, vull dir, també t'has d'aprendre a perdonar a tu mateixa, no? Però crec que nosaltres estem poc dotats per la biografia. Jo sempre poso l'exemple que la primera biografia que va sortir de Cervantes era obra d'un anglès. Vull dir que, curiosament, era obra d'un anglès, no? I en canvi a Anglaterra, i també sempre poso el mateix exemple perquè em sembla molt significatiu, per exemple, la senyora Wallis Simpson, que per casar-se amb el rei, que ja fa molts anys que sabem que no era perquè fos una divorciada, sinó per les simpaties que tots dos tenien amb els nazis, vull dir, això ja fa molts anys. Però bé, per casar-s'hi, i que va ser realment un terratrèmol, no? Va haver d'escriure, que li va escriure algun negre, no? Vull dir, va haver d'escriure la seva autobiografia, no? Per acreditar-se, que a més amb un títol que a mi m'encanta. Heart has its reasons. El cor té les seves raons. Punt. Molt bé, no? Vull dir, és una manera d'autentificar-se, vull dir, però és que en general els anglosaxons són anglicans o són evangèlics o són d'això, no tenen confessió. En canvi nosaltres, els llatins, tenim la confessió. Anem a missa, no hi anem, ens confessem, no ens confessem, però és una cosa que ho duiem ja com a l'ADN. I aleshores, per què carai ens hem de confessar amb una biografia, amb una autobiografia? No, vull dir, ja tenim la confessió, i no perquè haguem fet el Verdaguer, que confessava i confessava aquí.
aquí al costat mateix, no? Que per cert, l'Ateneu és allò, el lloc incomparable de fer-ho. Estem a costat del Palau Moja, estem a costat de Betlem, estem a costat de la plaça Vicky de Madrid, on hi havia el pis on va viure ell tant de temps, que per això hem posat un on és on, perquè sembla que això també és pràctic per si algú vol seguir les petjades del Verdaguer. Respecte, com ja he dit, ja n'hi havia de biografies del Verdaguer, des dels anys, des de la segona d'això del segle XX, ja hi va haver-hi la del Primo de Riesgo, del Joan Güell, ja hi va haver-hi una biografia, no?, que es va lluir. Però la justificació, diguem, per escriure aquesta, jo crec que la donem ja en els dos epígrafs únics que han posat a l'obra, que diu, l'últim biògraf, que em sembla que jo mateixa n'he llegit 6 de biografies de T.S. Eliot, del poeta T.S. Eliot. Vull dir que en el món anglosaxó és constant que cada X anys surt una nova biografia. I aquesta darrera, l'autor, Robert Crawford, publicada el 2015, diu, i és el que hem tret com a epígraf introductori del llibre, dec als biògrafs previs grans deutes i crec que la biografia no procura una explicació reduccionista que desfà el misteri del do d'un autor, sinó una forma de narrativa artística que evita la caricatura i il·lumina tant el poeta com la seva poesia. És el que em sembla que hem intentat fer en aquesta obra. I una altra cita de Voltaire per explicar com ens hem encarat amb aquesta biografia. Voltaire va escriure en una letra a Madame de Gemouville dient: devem el respecte als éssers vivents, els morts els devem només la veritat. Hem intentat la veritat. Tot el que diem es pot comprovar, perquè posem és la carta tal, o està el lloc qual, etc. Però a la vegada hem intentat narrativa. És això, que el lector aquest de la llibreria aquesta, que no sé ni qui és, que diu, sí, m'ha agradat, bueno, això de m'ha agradat sembla que sigui autobombo, i no és per dir això, sinó de dir que es pugui llegir com es pot llegir una novel·la, no? O com es pot llegir qualsevol altra cosa, diguem, no necessàriament biogràfica. Si això, o sigui, portar més lectors a Verdaguer, però sí que jo he notat ja amb el mes i pico que portem amb el llibre publicat, tothom m'explica, sí, la meva mare em deia els versos de Verdaguer, a mi no, me'n deia de Maragall, però bueno, què hi farem, la meva mare era nena de la República, era ja més moderna, diguem, no? Però sí, la meva tia, no sé què, no sé quantos, vull dir, etcètera. O sigui, seria molta pretensió pensar que ara nosaltres amb aquesta biografia, però sí que hem fet un esforç real, i com que érem dos ens ho podíem comentar, d'explicar-ho amb un llenguatge d'avui, normal, i tenint sempre en compte i que és jo personalment és el que més m'agradaria, que ho llegissin gent de 20 anys, que coses que per nosaltres són òbvies, doncs per ells no ho són. Com per exemple, l'èmfasi en dir, atenció, quan parlem de Montserrat i els dos llibres de poemes sobre Montserrat, del Verdaguer i tal, atenció que Montserrat no era el Montserrat que estem veient ara, era pedra sobre pedra, més o menys. I que, per cert, aquesta pedra sobre pedra, per poc, l'any 39 torna a ser pedra sobre pedra, perquè si el comissari Gerard hagués obeït ordres del neurastènic de Lister, l'ordre era anar-se'n com a comissari, bomba i avant, i endavant. O sigui que podríem estar igual, o podríem durant uns anys haver estat igual. O per exemple Ripoll, no? El Ripoll quan el coronen, que és el seu moment màxim, que després cau en picat, no poden ni dir missa a Ripoll. Han d'anar al convent de les carmelites a dir missa perquè allò també és pedra sobre pedra. O sigui que han procurat sempre... Jo també, vull dir, la idea d'escriure una biografia sobre Verdaguer és per una idea meva constant,
que quan millor entenc les coses és quan les explico d'altra gent. I aleshores ha sigut una manera per mi durant 3 anys d'estar ficada en Verdaguer, el seu món, i al final, i aquí hi ha l'Anna Maria Saludes, que em va dir l'altre dia, digue-ho a l'Ateneu, això. Jo després veig el meu país diferent, veig el molt que els hi devem, el molt que els hi devem a aquests homes del segle XIX. Si tenim la Catalunya que tenim, amb problemes i no problemes, i bé i malament, i el que sigui, però és gràcies a ells. Vull dir, això ho tinc claríssim. Ho veig totalment diferent. I és que m'irrita molt que algun polític de torn citi un poeta, jo què sé, turc, quan tenim, si precisament són forts. I veig claríssimament, a part que hi va haver una cosa que vaig sentir com l'any 70-71, que l'Eduard Valentí, autor del primer modernisme, que és un llibre fonamental, que es va publicar pòstumament, que ja era mort quan es va publicar, li va dir a un seu amic, li va dir, s'ha de mirar l'Església. I certament jo ja sabia que hi havia una cosa que es deia la veu del Montserrat, però és que després de la veu del Montserrat ve la veu de Catalunya, i això ha estat molt important per nosaltres. Per tant, no sé, sense ser una experta ni molt menys, però veig el meu país diferent, sé més coses, òbviament, penso que ha valgut la pena i que, bé, doncs, si als lectors els hi serveix d'alguna cosa, doncs ja serà la felicitat absoluta i radical. Per altra part, tot ha anat molt bé, vull dir, no ens hem assassinat o ens han provocat el suïcidi mutu amb el Narcís. Òbviament, ell té una part de culpa de que m'interessés per Verdaguer. Jo, com a poeta catalana, ja comprendran que Verdaguer és com el valor pels militars, se'ls hi suposa, no? Vull dir, per mi Verdaguer fa molts anys que existeix, no? La poesia de Verdaguer, no parlem, el dietari d'un peregrí a Terra Santa, he estat 5 vegades, diguem, a Terra Santa, jo vaig sempre a Israel, no vaig a Terra Santa, però hi he estat 5 vegades i laboralment, diguem, anant a llegir poemes o anant a congressos i coses d'aquestes, però hi he estat 5 vegades i m'apassiona, és un país que m'apassiona, però que en definitiva és anar a Terra Santa, com anaven ells. Doncs és un llibre que mínim me l'he llegit 5 vegades, per tant me l'he llegit 7, perquè cada vegada que torno d'Israel sempre rellegeixo el dietari d'un peregrí a Terra Santa i l'Israel 1957 del Josep Pla. Perquè a mi sempre m'agrada això, el tornar, no el anar. El anar vaig amb la Bíblia, i llavors allò, Cafarnaum, i m'ho passo molt bé, no? Aquestes coses. Però, ja dic, no ens hem assassinat, com poden veure, estem una mica maltretxos. Jo vaig començar amb 3 mesos d'hospital, i no tant hospital, però acabat també amb operacions i coses d'aquestes, atropellat. Creiem que això ve del Joan Güell, aquest primo de riesgo. N'hi havia 2, de primos de riesgo en la vida de Verdaguer. Però bé, d'això. Després, la primera que s'ha interessat és la nostra editora, la Sandra, que està també per aquí, Sandra Ollo, Quaderns Crema, que estem encantats d'haver publicat a Quaderns Crema. La nostra gent literària ha estat encantada d'estar pel mig, o sigui que de moment, i amb compte, doncs és una història d'èxit, que si té èxit amb vostès ja serà la quadratura del cercle. Moltes gràcies. Primer de tot, em fa il·lusió com a soci de tants anys fer aquesta presentació d'aquesta biografia a l'Ateneu. De manera que, primer de tot, gràcies Patrícia, vicepresidenta de Cultura. Ella és la que va recollir la idea i, a més, va proposar el recital de Núria Candela, que sentirem després, justament fent memòria que tant ella com jo i algú més dels presents, altres amics, la vam escoltar. Jo no em dedicava a Verdaguer aquella època, fa molts anys, prop de 40. Però sí que recordem l'efecte que va fer la rapsoda de Sabadell, Núria Candela, al Tinell, l'any 77-78, portada organitzant l'acte en Joan de Segarra, que era delegat de Cultura de l'Ajuntament,
i que en Joan de Segarra, que avui no ha pogut venir, m'ha dit que l'excusés, etc., no es troba prou bé, però hauria volgut venir per tornar a escoltar. El va portar perquè en Joan de Segarra, pel seu pare, pel que sigui, de tant en tant té allò, jo dic, fa l'article sobre Verdaguer, és a dir, de la seva generació és potser l'únic que té present sempre Verdaguer, perquè el seu pare a 13 anys li va fer llegir en defensa pròpia, que és una bona manera d'entrar en Verdaguer. Aleshores, deia que l'Ateneu estarà molt bé tornar a escoltar la Núria, que llegeix, diu, interpreta molt bé els textos verdaguerians. Em fa il·lusió que hagi vingut amb efecte sorpresa l'editora, la Sandra, i tants amics. I a la Núria, que acceptés de fer aquest recital, també, perquè li quedava molt lluny i l'ha tornat a preparar. Us dic tot això perquè tingueu present que hi ha hagut un esforç per fer aquest acte de cara a vosaltres, més que una presentació. Com que la Marta ja ho ha dit tot, jo diré algunes coses complementàries. Quin ha estat el... Bé, primer de tot, aquest llibre no hi seria si la Marta no hagués dit de fer-lo. Les coses són així. Ella és escriptora, és biògrafa. Jo, un estudiós de Verdaguer de fa 30 o 35 anys, mitja vida o més, no l'hauria fet mai. No hauria escrit mai una biografia de Verdaguer. Per què? La biografia, ja ho ha dit ella, és un gènere literari. Una cosa, és com quan vaig dir a l'associació d'escriptors d'aquí a la casa, que a mi comptaven i vaig dir que jo no sóc escriptor. Oh, però vostè fa llibres. Dic, sí, però no, sóc estudiós, és diferent, oi? Entenc per literatura un art i una tècnica i un art, sobretot. La Marta el té perquè ha biografiat la Mercè Rodoreda i darrerament, i altres, i Virginia Woolf. I aleshores, sabent com és ella, i vostès la coneixen, veuran que el llibre es presenta un Verdaguer diferent de com s'ha presentat, si té algun aspecte d'innovació. A proposta d'ella i amb l'ajuda d'elements d'estudi meus, etc., i de recerca, que ella també ha seguit molt, perquè la recerca també té part de paper preponderant, ella. Però no s'hauria fet sense la proposta que em va fer. I a la Marta passa una cosa, no se li pot dir que no, no se li pot dir que no. Jo crec que aquest llibre va ser que no et vaig saber dir que no, i d'altra banda em feia il·lusió i jo no ho hauria fet mai. Per tant, el tàndem era obligat i a més ha funcionat i jo t'estaré sempre agraït de la proposta perquè jo no l'hauria fet mai jo sol. Algú deia, home, una biografia l'ha de firmar, la signa una persona. No, tantes n'hi ha que se signen dues. I a més complementàries. Em va dir un dia que els mails els correus que ens hem creuat al llarg d'aquests anys, a part d'entrevistes personals, etc., però ens hem arribat a escriure més pàgines que les del llibre, oi? Això, unes 500. Bé, el making of són 500 pàgines, més que el llibre. Ara, Sandra, podem fer un descodificant Verdaguer. Sí, el making of. Un descodificant. Alguna carta era llarga i després en tornàvem a parlar i d'allà sortia la idea d'un capítol o d'un altre, etc. L'aspecte que he de parlar més jo d'estudi o de recerca, a part de Sant Cugat, on viu la Marta, viu a tocar, té el privilegi de viure a 10 minuts a peu de l'Arxiu Nacional. Hi ha historiadors a Barcelona que ho troben lluny, Sant Cugat. Bé, amb la Marta vam anar amb la idea d'ella, haig de dir, de consultar aquest fons Güell Comilles. Ja saben que Comilles no van tenir descendència i el marquesat va passar als Güell. I fins avui. Avui el marquès de Comilles, vaig rebre una carta fa anys, el marquès de Comilles imprès és un Güell, encara avui. Si no és mort, és un Güell. Aleshores, què vam fer? Per una banda, a Sant Cugat vam trobar aquest fons i ens vam endur sorpreses. Una de molt important, que forma part d'una hipòtesi que podríem destacar d'aquest llibre, que ho diré ara mateix. Em sembla que una de les innovacions o de la hipòtesi documentada és que vam trobar amb gran sorpresa cartes que publiquem. Cartes del marquès, del segon marquès de Comilles, l'amic i després que van trencar amb Verdaguer, Claudio López Bru, el fill del primer marquès, del americà, diguem. El fill, vam trobar cartes d'ell a sa mare, a la senyora Lluïsa Bru, viuda del primer marquès, que el fill, l'home més ric d'Espanya en patrimoni, que tenia mines, tenia trens,
companyia Els Ferrocarriles del Norte, hem anat sabent moltes coses, per les mines de gas, etc., els vaixells de la transatlàntica, Cuba. Verdaguer va començar per aquí, anant en els vaixells, muntat de tos navilis en l'ala beneïda, cerquí de les Hespèrides, lo taronger en flor. És que veig aquí gent molt entesa i que saben de què parla. La dedicatòria que fa Verdaguer, aquests versos, són per agrair al primer marquès que l'havia tingut en els seus vaixells, anant 9 vegades travessant l'Atlàntic, mentre redactava l'Atlàntida, que era submergida. Doncs aquesta dedicatòria, dic perquè el primer marquès li va pagar la primera edició, doncs en aquest món, comilles, després ho tenien de tot. He dit, i la línia de vaixells de Filipines, pel canal de Suez, i moltes més coses que fins i tot hem anat trobant. I la companyia de tabacs de Filipines, fins fa 4 dies aquí davant. Bé, aquest home era ric, era el més ric d'Espanya, i parlava amb els reis, els infants, mossèn Cinto també, perquè era el padre Verdaguer, que lluïen ells, i ell d'això en treia moltes relacions de molt amunt. El cas és que aquest senyor, creiem que a l'època en què es treu Verdaguer del Palau, menys dimonis, menys exorcismes i més una qüestió tan normal i pràctica com diners. Aquest senyor no tenia caix, no tenia efectiu, i demanava diners, molts, a la mare, que la mare no tenia patrimoni, però com a viuda tenia diners. Això tan natural i normal ens ha semblat una hipòtesi, perquè aquelles cartes són del 90, 91, 92, n'hi ha una, em sembla, de poc abans que Verdaguer fos expulsat d'aquí, del Palau Moja. Clar, em poden dir que, però és una documentació que aportem i una idea de dir, potser sí que el marquès ja no podia, si no tenia efectiu, diners, no tenia diners per mantenir les 300 famílies pobres de Barcelona que Verdaguer mantenia. 300. El marquès en 25 feia el fet, per ser caritatiu, en 25 era el que en tenia prou. Va confiar en un almoiner que es va excedir, diguem-ne, en el zel i en la caritat. No oblidin que Verdaguer té un llibre titulat Caritat. Ell no podia anar per la justícia social, com Lleó XIII, perquè això ja era cosa de morgades i dels estaments superiors. Ell era partidari de la caritat. Després això ho va accentuar tornant de Terra Santa, ho saben tot això, i entra en una etapa de crisi, de canvi, de conversió, en el sentit de canvi en la vida, i dedicar més a la caritat. Aleshores creia que qui més tenia, més havia de donar. I 300 famílies, doncs eren molts diners. Em portava, per cert, Verdaguer, hi ha unes llibretes d'aquelles de sastre llargues, es conserven, quasi s'ha conservat tot els escrits de Verdaguer, que això jo diria que, almenys ell ho diria, que és molt providencial. Per sort tenim molta documentació. I les llibretes anotava a qui donava un duro, un basset, etc. Sempre dic que quan el 18, el 19 o el 20, quan fos de juliol de 1936, un grup o bé d'organitzat o de, com en diuen ara, d'incontrolats, bé, anaven a fer caure l'estàtua de mossèn Cinto del passeig de Sant Joan en Diagonal. I un d'ells sembla que va dir, en català o en castellà, aquest no el tombem. Doncs aquest no, perquè ajudava els pobres, o era dels nostres, o este no, que era dels nostres, el que fos. El fet és que va aguantar una guerra civil tan anticlerical, un clergue ensotanat a dalt del seu monument. Per què? Doncs jo penso que un d'aquests, per feiero que fos o per incontrolat i anarquista, potser s'havia beneficiat d'aquests diners i era viu gràcies a les caritats del marquès a través de Verdaguer. 300 famílies, de seguida parlem de més de 1.000 persones que en reben benefici, 3 o 4 per família o 5. Això a tenir en compte, són coses, per mi aquesta és important. Un capellà deu ser l'únic cas d'estàtua que no cau en ple a la Barcelona del 36. Aleshores, Verdaguer, com que té tants aspectes, ens perdríem, i més vostès ja ho saben, té una gran pujada, com deia ell, de gran pujada ve gran baixada. Doncs va tenir un moviment d'ascens fins al punt que deia de tractar els reis, la reina, Alfons XII, la reina Maria Cristina, que després va ser regent, i em vaig trobar una sorpresa en una altra biblioteca. Vam fer provar sort a Madrid. A Madrid jo vaig veure 2 biblioteques i arxius. Una, la Universitat Pontifícia de Comilles, els jesuïtes, que havia pagat el marquès, i
sota d'un quadre de Don Claudio, mirava així el quadre que veuran al Palau Moja, sota d'aquell quadre em van obrir la causa de beatificació del marquès, que Franco havia incoat, no, però havia, a instància de Franco personalment, hi ha una carta, es pot llegir, de Franco, demanant l'any 53, crec, a Pius XII, la beatificació i posterior canonització de Don Claudio López de Bru, marquès de Comillas, perquè era un empresari modèlic i caritatiu. Fins aquí el que sabia jo. Ara, no em pensava que m'obrissin tot el procés, no hi havia problema. És a dir, es deu haver donat ja per acabat, per mort aquesta causa de tants anys, i em vaig trobar amb sorpreses, esclar. Per exemple, un escrit de puny i lletra picuda de la marqueseta, de la marquesa, de la Maria Gallón, Fernández Gallón, que es va casar amb 16 anys amb el marquès, amb qui va conviure Verdaguer, amb tots dos, vaja, durant 17 anys. Verdaguer va passar 17 anys aquí anant al Palau Moja, no hi dormia, però hi devia dinar. Deia missa, els devia confessar, dinava amb ells, no hi havia criatures, els Güells sí, a part, però no hi vivien. I la Maria del Mar Arnús n'ha dit el trio místico. Clar, és que imaginem en aquell palau un marquès pensit, malaltís, sense fills, sense criatures, i la noia casada 16 anys, 17, 18, 19, 20, 21, 22, que s'arreglava per anar al Liceu, sense fills, també no van tenir fills, guapíssima. Recordo una conferència d'Isabel Clara Simó que projectava una fotografia, no sé si primer de Verdaguer i després de la Maria Gallón. Bueno, podem veure la fada Flor de Neu, una sublimació de la marqueseta que Verdaguer tractava a diari durant 17 anys. Jo dic que, a més, en Triadú va fer notar una vegada que Verdaguer va parlar en castellà durant 17 anys, cada dia, no?, amb els marquesos. Tot i que ell era nascut a Barcelona i es deia Bru, de segon, però la llengua era el castellà. Ella venia d'Alacant, d'una família d'aquestes marineres de molts llocs, Fernández Gallón, Barri, i per tant, això. Jo dic que els estius anava a fer, Verdaguer, aquells estius 2 mesos, anava al Pirineu a fer immersió lingüística, diguem, per escriure el Canigó, i prenia notes i escoltava el català de pagesos i de gent de muntanya. Doncs aquesta història de 17 anys d'íntima amistat, relació, confessió, missa diària, etc., es va trencar de cop i a partir d'aquí hi ha un altre Verdaguer, el poeta, l'escriptor, canvia de tema, canvia. Potser ja no tenia tema, també hi ha una crisi d'escriptor, s'ha de dir. Quan ve la baixada, que vol dir, quan el treuen del Palau, ell s'ho agafa molt tràgicament, en fa un poemari, un llibre que diríem ara molt modern, a la Baudelaire, no? És l'etapa que jo dic que passa de Víctor Hugo, Canigó, etc., i l'Atlàntida, evidentment, abans, a Baudelaire. És el poeta que ja no té el seu lloc, que no sap ben bé què fer a la ciutat, que l'han tret com un ca, que diu ell, com un gos, i aquest gran conflicte en fa, vulguem o no, literatura, en vers i en prosa poètica, és a dir, prosa periodística, articles de polèmica en defensa pròpia, que van causar una sensació. Per cert, quan fa els últims, que no els va arribar a publicar, al cap d'un mes de publicar l'últim article, em van quedar d'inèdits, però quan acaba de publicar la segona sèrie, que és duríssima, Zola publica el J'accuse a França, en el cas, en l'afer Dreyfus, que és una mica el Verdaguer seria una mica un afer com el Dreyfus, un mes exactament després, no al revés. Tinguem present, no canviem la cronologia. Zola escriu el J'accuse després. Ara Verdaguer tenia un precedent, em sembla que ho he de dir, com a biguetà, a més que soc, tenia un precedent en un article llarg, també prou dur, d'autodefensa, en defensa pròpia, del seu mentor o mestre de la generació anterior, Balmes, Jaume Balmes. Balmes a Madrid deien que era carlí i que era un criptocarlí, que feia un joc, etc. I Balmes es va haver de defensar amb un article que es diu Vindicació personal. I comença exactament com fa Verdaguer. Jo crec que sí que hi ha una relació. Primer que tenien Cullell, Verdaguer, aquesta generació catalanista, tenien el precedent de pocs anys, de Balmes, que no va escriure en català, però
tampoc era romàntic, clar, era l'últim il·lustrat. I en tot cas, el cas de Balmes, doncs aquest article és molt semblant a com comença Verdaguer. Diré noms, explicaré... Sí, Balmes també es va defensar. Potser això, en fi, doncs hi ha de tenir una relació. Què més? L'última època, l'etapa que ara doncs, hem subratllat també, que és aquesta que ens interessa un Verdaguer modern, doncs és que era lector de Baudelaire. Passa que entre els seus llibres, almenys jo no l'he trobat, un exemplar de Les flors del mal, o de l'Esplint de París. Però resulta que ara sabem, gràcies a un estudiós, un col·lega, que hi ha una prosa de Verdaguer, una prosa poètica, que es diu... A Barcelona hauria escrit, el Rubió i Ors, com diu Coromines, hauria escrit l'Ugaiter del Llobregat, no? L'Ugaiter. Però gaita és un terme gallec, laico, espanyol, castellà, i Verdaguer diu el que havia de dir en català, el cornamusaire. Clar, el que passa que amb aire, que ell sabia que era una forma de definir molt bé, i l'havia sentit a més el Vallespí, Minaire, etc. I cornamusa, o sac de gemecs, o la criatura verda, o la borrassa, té molts noms. La criatura verda el trobo sensacional, perquè gemega. Però la cornamusa era el genèric que ell no podia posar al gaiter. Això Coromines ho comenta a l'article Gaita del diccionari. Clar, diu, després de les gaites del Rubió, que no sabia que en català doncs, era la cornamusa, Verdaguer ho escrivia. Però esclar, amb aquest títol i el lo, l'article literari, lo cornamusaire i l'aire, i si posem una Y, jo crec que no l'ha llegit ningú. No pot ser que ningú s'hagués adonat que era, a més, un plagi, diguem, o un calcat sobre una de les proses de l'Esplint de París de Charles Baudelaire, el Saltimbanqui. La Saltimbanca. És molt semblant. El cornamusaire és un gallec que toca la gaita aquí al carrer Tallers. I un soldat de l'hospital que hi havia al carrer Tallers de soldats se sent una veu que quan sent la gaita, pel que sigui, però sent música, art, poesia, música, art, a la ciutat, Baudelaire pur, diu fuera, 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 prou, no volem, la ciutat no vol. O sigui, quasi som a Rossinyol i els que vindran després amb la qüestió de l'art. Bé, Verdaguer en el cornamusaire imita descaradament, diríem, això no se n'ha donat ningú, és molt estrany. Surt dues vegades la paraula splint. Bé, doncs, ja està, tenim, ha llegit Baudelaire. I a més l'imita i el copia gairebé, però esclar, el plagi sempre és bo si es fa bé. Llavors el que penso jo és que aquest article amb aquest títol, lo cornamusaire, doncs no el deu haver llegit gaire ningú, simplement. L'altre més conegut és l'alzina del Passeig de Gràcia, que després en sentirem fragments, que és això, que hi fa una alzina enmig dels plàtans de la ciutat ordenada, i una alzina doncs és, a part que no perd el fulla, és que és agresta i de muntanya. És el cas del poeta, és ell, el trasplantat. L'Uller té un conte que es diu així, però Verdaguer era el trasplantat perquè què fa un poeta a la ciutat industrial i, diguem-ne, economicista? Bé, aquest és ja un Verdaguer que es pot dir modernista, però almenys, diguem-ne, que ha deixat Victor Hugo i passa a Baudelaire amb incomoditat. Per això a la coberta hem posat una part, és un fragment d'una fotografia d'autor, de Pedro Madueño, de La Vanguardia, que la va fer des d'una grua. No per nosaltres, la va fer per un reportatge de La Vanguardia. Sí, i la Marta li va regalar a Madueño la fotografia, aleshores ens va semblar que era la més adequada. I fa 20 anys també ja vaig escriure un article dient lo maca que era aquesta fotografia a La Vanguardia. És una fotografia. I el Pedro, que no el conec, personalment no l'he vist mai, agraït, estava contentíssim de que mai ningú parla de fotografies, però fa ben bé 20 anys. Doncs va acceptar que es reproduís, ell en tenia els drets, etc. I ha quedat això, és la cara del monument, que l'escultor Borrell devia fer molt bé perquè mai ningú l'havia vista de tan a prop, suposo, allà dalt, però potser aquella època les coses es feien bé perquè deien els fusters, els artesans, els escultors, deien que el que no es veia, Déu sí que ho veia. I llavors s'havia de fer tot bé. I aquí es nota la cara molt afinada. I mirant la ciutat, les cases de Barcelona, la tensió que diuen la tensió del poeta i la ciutat. Bé, aquest és un altre aspecte. I finalment hi ha uns apèndixs i uns annexos de documentals i informatius, n'hi ha un de 30 pàgines sobre noms, persones, qui són, qui és qui. Això és la proposta d'ella, l'anglesa, who's who, where's where i what's what. Què és què? Els conceptes. Avui dia ningú sap què vol dir una suspensió a divinis.
doncs ho hem d'explicar. Què és un benefici? Benefici de capellà. Era beneficiat de Betlem. Què vol dir això? I aquestes coses. I el on doncs, és d'on ve la Plana de Vic, Barcelona, Verdaguer, pensin que de pagès no en tenia res. La imatge que fa de pagès és una primera imatge que li convé perquè era molt ambiciós i havia de triomfar on? No a Vic, a Barcelona. I per anar a un lloc de plataforma pública, els Jocs Florals. Els Jocs Florals no hi ha clergues. Jo només he comptat en Collell i en Verdaguer, no n'hi ha. Era una cosa dels professors, arxivers, romàntics. I es feia a Barcelona i aquests dos baixaven de Vic a guanyar i a triomfar a Barcelona. Passada aquesta època li van fent encara fotos d'estudi, quan ja va amb sotana, de pagès, tot allò és fals, allò és una imatge, que era en Collell, sembla una mica, que ho diem. Collell era l'assessor d'imatge, no? Cinto, vés a fer de pagès que te'ls posaràs a la butxaca, efectivament. El Jocs Florals l'any 65, no tenia els 20 anys, entra vestit de pagès, que no hi anava mai, que havia d'anar vestit pel sastre de Folgueroles, a Consell d'això, entra i l'Aguiló, un mallorquí, diguem, que va connectar molt amb Verdaguer i li va fer de mentor, plorava. I diu, ara tenim el poeta que esperàvem, el poeta rural, si vol, i romàntic. I li van fer aquell quadre, doncs, sempre traient-se la sotana i vestint-se de pagès. Això es va acabar quan entra Can Comilles i llavors passa a ser aquell Verdaguer retratat per en Casas o d'altres que hem vist, algun cas fins i tot amb un Bonet o Solideu, ben apoltronat. Era un escriptor àulic, tenia més que una nòmina, no? Era el capellà de Can Comilles. I després hi ha l'altre Verdaguer, el pobre mossèn Cinto, el mossèn Cinto, popular, que ha durat fins avui, el mossèn Cinto. I a mi no m'agrada quan es parla de l'escriptor dir mossèn Cinto, perquè crec que és el personatge, sobretot, tot i que se li va dir tota la vida, perquè es deia Cinto, doncs mossèn Cinto. Però el pobre mossèn Cinto és aquella imatge última, la budeleriana, la que seguia enterraments a Barcelona, que realment. Quin país? El mateix que el va coronar, el bisbe que el va coronar, el va fer patir molt i el va descoronar. I li va prendre fins i tot les llicències de capellà. És una cosa, en fi, a vegades ho he dit, això és de pel·lícula i el més estrany és que no s'hagi fet encara aquesta pel·lícula. Nosaltres, més modestament, amb l'ajut de l'editora, hem fet un llibre. És més de bon fer, no demanen tants milions com el cine, però així ara la biografia posada al dia, esperem que algun dia hi hagi una pel·lícula sobre Verdaguer. I tinc més coses que no vull comentar, més aviat donar pas als textos, als escrits, que sentirem Verdaguer molt ben dit per la Núria. I gràcies per escoltar-nos, res més.